Vos convoquem per a explicar-vos les activitats d'aquest mes de març que farem des dels Serveis Territorials de Cultura aquí a Terres de l'Ebre. Concretament són tres activitats: el Dia Mundial de la Poesia, que és el dia 21 de març, el dia 23 de març l'homenatge que farem a Zoraida Burgos, a través de, bueno, ho farà la Institució de les Lletres Catalanes i el Departament, els Serveis Territorials, col·laborem en l'activitat. I també comentar-vos que en relació, este mes de març l'hem dedicat molt a Zoraida Burgos, sabeu que enguany fa 90 anys, llavors és un referent aquí a les Terres de l'Ebre, en el món de la poesia, i pensàvem que valia la pena insistir en la seva figura, en la seva persona i en el seu aniversari per a ajudar a valoritzar-la i a fer-ne difusió al territori i a poder ser més enllà, com se farà a través de l'homenatge de la Institució de les Lletres Catalanes. Vos comento això perquè el dia 13 també inaugurem una exposició juntament amb el Departament d'Igualtat i Feminismes i en Dilluns d'Art al Forn, que han sigut els que l'han produït, una exposició que és en base a poemes de Zoraida Burgos, fotografies inspirades en aquests poemes de diverses fotògrafes d'aquí del territori. S'ha fet una mostra de fotografies per part de cada una, se n'ha triat una per a l'exposició, les altres estan penjades a la web. La qüestió és que també és una activitat molt centrada en Zoraida Burgos. Vos comento una mica el Dia Mundial de la Poesia. Després Jordi Duran, del Consorci de Normalització Lingüística de les Terres de l'Ebre, vos comentarà en concret la participació del Consorci i després ja us explicaré l'homenatge a Zoraida Burgos i el tema de l'exposició. El cas del Dia Mundial de la Poesia, que el venim celebrant aquí a Terres de l'Ebre des de fa molts anys, va ser la UNESCO qui va definir el dia 21 de març com a Dia Mundial de la Poesia. Aquí a Terres de l'Ebre fem un acte que la veritat que és molt participatiu, és un acte del que estem molt contents perquè és molt participatiu i a més la gent, el públic en general se mostra molt, molt receptiu i sempre surt un acte de molta qualitat. Enguany l'acte central, que és aquí sempre als Serveis Territorials, se dividirà en dues parts. Per una banda hi haurà una lectura de poemes. Un dels poemes, que és un poema del rector de Vallfogona, que enguany se celebra el 400 aniversari del seu naixement, del rector de Vallfogona. Este poema, el protagonisme en la lectura el tindrà el Consorci, ara després vos ho explicarà Jordi, però hi ha altres entitats que col·laboren, amics de la UNESCO, d'aquí de Tortosa, col·labora també Dilluns d'Art al Forn, col·labora el col·lectiu de la revista Solstici, llegiran també altres poemes en relació a la voluntat que us he comentat de que sigui un acte participatiu. I a la segona part farem l'espectacle Blaus, la cançó blava de Zoraida, d'Albert Roig, que precisament és la part que està destinada a la figura i a l'obra de Zoraida Burgos. Este espectacle, que compta amb la participació de l'actriu Clara Mir i d'Artur Ponsà, és el que diguéssim, cada any encarreguem a algú externament per a valoritzar algun aspecte concret del món de la poesia. L'any passat ho vam fer sobre Gabriel Ferrater i enguany lo dediquem a Zoraida Burgos. És un espectacle basat en el maig del 68, quan Zoraida Burgos era jove, tenia 34 anys i es passejava pels carrers de París i s'inspira, o sigui, en el moment este, en un lema que diríem que Zoraida deia: l'instant és l'instant, i Clara Mir,
és l'actriu que encarna a Zoraida, i després Artur Ponsà, que és percussionista, l'acompanya. Això en relació al Dia Mundial de la Poesia. Si convé, ara Jordi vos podria explicar una mica la participació del Consorci, perquè és un aspecte molt important tots els anys dins del Dia Mundial, la participació del Consorci, en concret del seu alumnat. Bé, doncs el Consorci per la Normalització Lingüística, el Centre de Normalització Lingüística de les Terres de l'Ebre, participa un any més en este acte del Dia Mundial de la Poesia. Ja fa gairebé 20 anys que el Consorci és present i participa acceptant gustosament la invitació del Departament de Cultura amb aquest esdeveniment d'exaltació de la poesia, i la nostra participació és bàsicament la lectura del poema oficial de la jornada, que enguany, com ja s'ha dit, és un poema del rector de Vallfogona, de Vicent García. Bé, nosaltres, dels nostres alumnes dels cursos de català i del voluntariat per la llengua, fem una selecció de lectors d'aquest poema en funció de les llengües de les seues llengües natives, no?, que ens poden aportar. Així, enguany tenim 9 persones vinculades al Consorci que faran la lectura del poema en 9 llengües, i són llengües molt, molt variades, des de, per exemple, l'ucraïnès, el panjabi, l'urdú, en fi, el quichua, etc. No? El portuguès, romanès, el gaèlic, el castellà, i després també hi haurà la lectura, evidentment, de la versió original del poema, que ja la farà, diguéssim, una persona de l'organització, una persona, diguéssim, aliena al Consorci. Esta és la nostra participació. És una activitat ja que la tenim agendada d'un any per l'altre, i fins i tot hi ha persones que cada any també demanen participar en aquestes lectures. És això. De la mort del rector de Vallfogona. I jo he dit del naixement, he dubtat al dir-ho, i és perquè no és. En aquest sentit, només vos faig una miqueta de tall, perquè tenia una altra cosa per dir al respecte. Val? El fet de que es commemore el 400 aniversari de la mort del rector de Vallfogona fa que enguany, este 2023, la Institució de les Lletres Catalanes hagi triat un dels poemes del rector de Vallfogona, concretament "Tant si baixes la vista vers la immunda", que serà el que es llegirà al Dia Mundial de la Poesia en diferents idiomes arreu del territori. És una activitat que és conjunta a tots els territoris de parla catalana, però des dels serveis territorials de Terres de l'Ebre vam considerar que també valia la pena fer-ne altres activitats pel territori. I en relació a la commemoració, ara no parlo del Dia Mundial de la Poesia, sinó que parlo en relació a la commemoració dels 400 anys del rector de Vallfogona, se fa una activitat que la fan Pili Cugat i Carlos Luprián, que havien musicat poemes ja anteriorment, fa anys, del rector de Vallfogona, i que oferim gratuïtament a biblioteques de les 4 comarques de les Terres de l'Ebre. Això és en relació al rector de Vallfogona. En altres activitats del Dia Mundial de la Poesia que es fan a biblioteques. Sí? Perquè vos ho dic així perquè ho tinguéssiu vosaltres després, perquè com no ho han fet ordenat, diguéssim. Molt bé. A més de l'acte central que es fa als serveis territorials, el dia 21, també vam considerar que era bo exportar el Dia Mundial de la Poesia a algunes biblioteques territorials, concretament a les 4 biblioteques comarcals. El nostre pressupost és el que és, i ja ens agradaria expandir-ho a més biblioteques, però ho hem ofert a les 4 comarcals. Se tracta d'oferir, i totes han estat molt contentes de poder-ho fer, el recital poètic Paraules Urgents d'Arturo Gaya
a la Biblioteca Comarcal Sebastià Joan Arbó d'Amposta se farà el 20 de març, el dia 21 a la Comarcal de Móra d'Ebre, el dia 22 a la Biblioteca Marcelí Domingo d'aquí de Tortosa i el dia 23 a la Biblioteca Joan Bautista Manyà de Gandesa. I en això, completem, no fem només activitat aquí a Tortosa, sinó que ho ampliem a l'àmbit territorial, que una mica sempre és la nostra vocació. La lectura d'aquest poema, més altres poemes que fan els de Dilluns d'Art al Forn i els de la revista Solstici, que els trien ells. Això serà la primera part. I la segona part, l'espectacle d'Albert Roig. I a les biblioteques oferim este espectacle d'Arturo Gaya. Sí? I ara anem a homenatge a Zoraida Burgos. Que no està vinculat al Dia Mundial de la Poesia? No. No, són separats, no estan vinculats, no. Molt bé, doncs, la Institució de les Lletres Catalanes tots els anys commemora perdoneu, que no ho he dit bé. Vale? Torno a començar. La Institució de les Lletres Catalanes té per costum fer un reconeixement a aquelles persones del món de la literatura que són representatives a nivell nacional quan fan 90 anys. I enguany és el 90è aniversari de Zoraida Burgos. En relació amb això, el dia 23 de març, aquí als Serveis Territorials de Terres de l'Ebre, de Cultura, la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, Izaskun Arretxe, farà el reconeixement, l'homenatge als 90 anys de Zoraida Burgos. Els serveis territorials col·laborem en l'acte. És un acte que se farà a la tarda, començarà a les 6, i hi haurà una sèrie de parlaments institucionals. També tindrem unes paraules, encara que no podem tindre l'assistència personal de la honorable consellera Natàlia Garriga. I després hi haurà una interpretació musical i també hi haurà una lectura de poesia i un espectacle dedicat a Zoraida Burgos. És una activitat que ha estat molt, molt cuidada. En breu tindreu la nota de premsa que l'enviarà la Institució de les Lletres Catalanes, conjuntament amb la de, bueno, també la del Dia Mundial de la Poesia, i ha estat molt cuidat precisament perquè se vol que sigui un acte no territorial, sinó un reconeixement d'àmbit nacional, donada la vàlua de Zoraida Burgos i la necessitat de que sigui reconeguda com un referent nacional. Bé, doncs, també al voltant de la figura de Zoraida Burgos, este dia 13 de març, juntament amb el Departament d'Igualtat i Feminismes i el col·lectiu Dilluns d'Art al Forn, inaugurarem una exposició que està basada, diguéssim, en la inspiració que ofereix a diverses fotògrafes, dones del territori, la lectura dels versos de Zoraida Burgos. Se van triar una sèrie de versos, se van lliurar a un grup de fotògrafes del territori que han col·laborat desinteressadament en l'activitat i elles, a partir d'aquesta lectura, van pensar i van fer una sèrie de fotografies que estan totes o estaran totes penjades a una pàgina web que serà pública, i de cada grup de fotografies, de cada fotògrafa, se n'ha triat una que formarà part de l'exposició que inaugurem el dia 13. Se diu Mirades en femení o Mirades femenines perquè precisament doncs, són textos d'una poetessa, de Zoraida Burgos, i són fotografies tot de dones. Dilluns d'Art al Forn havia fet l'any passat l'exposició Mirades entre veïns,
i això va inspirar-nos per a voler engegar aquest projecte. He comentat que el fem juntament en el Departament d'Igualtat i Feminismes i Dilluns d'Art al Forn, i també ho fem conjuntament en el campus extens de la URB. El dia de la inauguració, per a remarcar la importància de l'acte, hi haurà una taula redona que la moderarà Anna Zaera i que comptarà en la participació de tres de les fotògrafes que han participat en el projecte: Eva Mascarell, Maria José Piorno i Begoña Ferrer. L'exposició estarà oberta fins al dia 6 d'abril i després rotarà pel territori.